area. Com vulguis, ja. Hola, amics de la Societat Esportiva de l'Espanyol de Bàsquet. Anem a donar el partit entre el Lluïsos de Gràcia i la Societat Esportiva Espanyol. Estem aquí al pavelló Josep Comelles, que és un pavelló, com podeu veure, és un pavelló maco. Hi ha molta llum, es pot jugar bé, però és un camp difícil. No és gens fàcil guanyar aquí, i menys el Lluïsos. Bueno, esperem que avui pues, que guanyi el que ho faci millor. Llavors, anem per les alineacions del Lluïsos. Comencem pel número 00, Roger Puig. Amb el 3, Benjamin Stanley. Amb el 4, Ivan Falcón. Amb el 7, Madí Tena. Amb el 10, Albert Román. Francesc Pla amb el 13. Alejandro Villa, 17. Amb el Arnau Mascaró, el 30. Ferran Gómez, el 41. I Ricardo José Roura amb el número 25. L'entrenador és Carles Rofes, el segon entrenador és Òscar Marquilles, el tercer entrenador és Javi Muñoz i el delegat d'equip és el Antoni Canyes. Bé, anem també ara per les alineacions de l'equip de l'Espanyol, que són amb el número 1, Edu García, amb el 3, Branson, amb el 5, Fernández, amb el 6, Carrera, amb el 7, Poc, amb el 9, Arenas, amb el 10, Orejas, amb el 11, Samuel, amb el 20, Renau, amb el 21, Gómez, amb el 23, Nike, amb el 33, Miqui Puig i amb el 37, Marshall. L'entrenador és Jordi Tarragona, el segon entrenador és Sergio T. Fernández, amb el tercer, Jordi Serra, preparador físic Abel Pérez, el fisio és Lucho Pedreira. Esperem, amics, que tingueu una bona visió del partit i esperem que al final acabi el millor possible perquè l'Espanyol estigui content, encara que també tinc que dir que el Lluïsos pues, és possible que pugui guanyar. Bé, d'aquí 9 minuts començarà el partit i per tant ens esperem un ratet i comencem dintre de 9 minuts. Vinga, fins ara. Correcte. Molt bé, sí. Tinc que preguntar si ho faig bé o no, no? Perquè si no... No, jo no sóc perico. Jo sóc culer. Jo sóc de l'Europa, de futbol. Està jugant ara a l'Europa. One shot, now the future is yours. Go! Yeah, I was building on a lecture. Verses coming daily under pressure. Working on the plot and the scheme. The true stock trademark is at the edge of your dreams. I'm talking one. One shot for the kill. The breeze cut, freeze up. Straight dropping the chills. I'm talking. Taking over pieces and shares of all big sky high. Check the movement is here. Yeah. Yeah. It's one heart, one shot, now the future is yours, go! I'm turning dreams into reality. In the lab with the formula and chemistry. The memories spark and motivate and make the industry shake. We put the balls in the plate, so talking one. One chance at best, yes. Painting pictures for the culture, keep the brushes fresh. Took the cover, broke the drummer, passion never rests. Freedom is our teacher, I'm the pressure, now we bless. See, I was so good for the goal. It's one heart, one shot, now the future is yours. Go! Yeah. It's one heart, one shot, now the future is yours. Go!
Oh, you have your way, and it's making me weaken. You and your status, walking like that. It's really getting too much, but I can't pull back. Though I try to resist, I can't fight this. And no one makes me feel like you do. I'm all blind. You and your magic, like infinite power. God knows I tried to resist, but you're pulling me closer. Oh, I gotta stay away, but you won't let me. Thank you.
Pues vinga, amics de la Societat Esportiva Espanyol i amigues, queden 54 segons per començar el partit de la 17a jornada de Copa Catalunya masculina entre el Juïsos de Gràcia Verdi Subinstraments i el Secció Esportiva de l'Espanyol. Partit important, tal com he dit al principi. Jo crec que el que guanyi aquí pot reforçar la classificació per tirar amunt. No sé si avall, no crec, perquè segons els resultats que s'han donat avui, que cap de setmana jo crec que la cosa continua igual, però, amics, això és important. És un partit bo de Copa Catalunya i el Lluïsos el vol guanyar i la Societat Esportiva Espanyol també. Per tant, a veure qui guanya, qui té més recursos per fer aquesta victòria. Bé, per l'Espanyol surt Edu García, Marshall, Miqui Puig, Jordi Poc i Jorge Fernández. Bueno, veurem què passa. Ja us ho dic, a aquest partit a l'Espanyol li interessa guanyar. Pot ser molt interessant, però bueno, el tema està qui pot guanyar. Mireu, el Lluïsos, Cerc Surmadí, Alejandro Villena, Iván Falcón, Ricardo José Roura i el número 30, Arnau Mascaró. Bueno, ja estem ja començant. Anem a veure el tema salta Marshall i Iván Falcón. A veure qui s'emporta la primera pilota del partit. Bé, se l'emporta el Lluïsos. Masques, Falcón, Falcón, Roura, Masques, tira Masques, falla. L'agafa el Jorge Fernández, la passa a Orejas, Orejas torna a Jorge Fernández a Marshall intenta entrar per sota canasta, tira i per darrere la fica. Treu la pilota al Lluïsos, la baixa Masques a Iván Falcón li fan una falta que serà la primera de l'Espanyol. Bé, treuen Masques a Villena. Ballina, bota, posa Madí, tira, no toca ni aro, per tant, segueix, agafa la pelota a l'Espanyol, Orejas, bota, li fan un bloqueig, tira enrere a Marshall, marxa des de 3, falla, i rebot per... Ui, Edu García ha perdut la pelota, l'agafa Ballina, la passa a Roura i la perd Orejas a Edu García a Marshall tira la falla. Estem amb els minuts més importants del començament, que això sí que fa mal. Masques baixa la pilota a la rep i la passa a Ballina la passa a Masques la passa a Ballina li passa Ivan tira, Ivan la falla i l'agafa el rebot Marshall la passa a Miqui Puig, Orejas, Marshall fa un revers, la passa a Jordi Fernández, Marshall, Orejas entra cap a dintre, la treu cap a fora, la tira Marshall i torna a fallar. Bé, ataca en aquest moment del Lluïsos per Masques i falta en atac. No, perdó, perdoneu-me, però ha sigut passos.
treu Jordi Fernández, la passa a Edu García, Edu García a Marshall, Marshall Jordi Fernández, Jordi Fernández Marshall, Marshall passa a Miqui Puig, Miqui Puig entra cap a dintre, no pot, la passa a Marshall, tira Edu García i dos punts més. Falten 7 minuts per acabar el partit i fem marcar el primer quart, perdó, i és 0-4. Ballina li fan falta Edu García, fa la primera falta del partit, canvi per part dels juïssos, surt Maldonado i se'n va a Madí. Ballina falla, Miqui Puig, ui, anava a entrar, l'anava a donar, però no l'ha passat. Bàsquet del Lluïsos, 4-2. Maldonado, anava a tirar, la treu cap a fora, li dona Iba Falcón, Maldonado, va cap a dintre, falla. Rebot d'Orejas, Orejas ataca, Miqui Puig, tira i rep falta d'Ivan Falcón. Es disposa a tirar Miqui Puig dos tiros lliures. Comencem pel primer. Dins. Es disposa a tirar el segon. Falla. L'agafa Maldonado, les masques. Masques comença a atacar, entra cap a dins, la torna a Ballina, torna a Masques, Masca Ivan Falcó, Ivan Falcó la torna a Masques, Masques tira cap a dintre i la falla, li dona a Marshall, Miqui Puig, Orejas tira la falla i rebot del jugador Ballina del Lluïsos, tira endavant. I el número 41 del Lluïsos, Ferran Gómez, marca un triple, empata 5-5. La dona ataca en Jordi Fernández, Orejas li fan falta per part del Mascaró, Masques. Li direm Masques durant tot el partit perquè és l'apodo que tothom el coneix. I es disposa a treure, que serà la primera de Masques, i es disposa a treure Orejas. Orejas, Miqui Puig bota la pilota, tira de 3, la falla, rebot de Marshall, se li escapa de les mans, ataca Masques per part del Lluïsos, passa Ivan Falcó es posa, el número 41 Gómez la passa i la pera amb el passe que li ha fet a Ivan, ataca Marshall entra, 2 punts per part de Marshall de l'Espanyol. Segueix el partit, el Gómez la segueix, Maldonado tira sota canasta i la falla. Maldonado torna a agafar el rebot, torna a entrar des de sota canasta i la torna a fallar. Ataca Orejas continua atacant. Miqui Puig, Orejas, Marshall, Miqui Puig, li fan falta per part del jugador número 5 del Lluïsos, Ivan Falcón, que serà la seva segona falta. Canvi del Lluïsos, entra Roura i se'n va Ivan Falcón. Estava fent-se una miqueta el ronso, però al final se n'ha anat. Per tant, aquest és el canvi. Treu Orejas de fons. Va, Orejas passa Jordi Fernández, Miqui Puig,
Miqui Puig a Marshall, Marshall sota canasta, 12 punts més, perfecte, està començant a entrar la màquina de l'Espanyol. Bé, ataca el Lluïsos per Masques la passa a Ballina, Ballina entra canasta, la falla i entra el rebot, intenten agafar a Ballina i Maldonado, perden la pilota i torna a haver-hi canvi per part del Lluïsos. Entra Francesc Pla i se'n va Ballina. Treu a l'Espanyol per Edu García. Edu García la passa a Jordi Fernández, la passa a Orejas, continua passant. Vale, Edu García. Marshall fa el gesto com si anés a tirar, però no tira. La passa a Jordi Fernández. Marshall, Orejas. Orejas bota i es disposa a tirar de dos, falla. Rebot de Gómez del Lluïsos, que bota en posició, va fins a posició d'atac, la dona a Maldonado. Maldonado bota i bota, tornarà a intentar entrar i torna a fallar una altra vegada. El pilota l'agafa Orejas i s'ha posat fora de banda, ha sortit a fora. Jordi Tarragona diu que l'han empantat, bueno, des d'aquí no ho he vist, per tant esperem que si ho diu el Jordi que està baix, ja entenc que és més possible. La traurà el Lluïsos per part de Masques a Pla a la bota, la roba Jordi Fernández, Miqui Puig, dos punts per part de l'Espanyol, temps mort demanat pel Lluïsos. Protesten que ha sortit fora de banda l'entrenador Lluïsos, Carles Rofes, per tant diu que no pot ser, però bueno, és el que hi ha. Estem al minut, falten 3-12 per acabar el primer quart, resultat 5-11. Bueno, seguim, s'acaba el temps mort. El Roura treu de banda, passa per Pla a Masques. Masques bota, Maldonado, la passa Maldonado. La Maldonado la passa a Pla entra dintre, no arriba, tira però no arriba ni a tocar ni a aro. Orejas rebe la pilota, marca jugada, la passa a Miqui Puig. Miqui Puig la passa a Nick Orejas tira de 3 i rebot de Marshall i se li va la pilota. Torna a jugar l'Espanyol passa a Miqui Puig passa a Jordi Fernández tira de 3, la falla. Rebot per Marshall, Orejas al mig i falta del jugador del Lluïsos de Gràcia, número 14, Maldonado, que serà la... No ho marquen. Espera, que sembla que hi ha un problema, la taula no ha vist clar de qui és la falta.
primera. La falta és de Maldonado i és la primera del partit. Bé, es disposa a tirar dos tiros lliures a Nick. Nick tira el primer. Falla. Disposa a tirar el segon. I un punt més. 12, 5 a 12. Passa la baixa Roger Puig. Roger Puig és un jugador de l'equip B del Lluïsos, però per les baixes que ha tingut el primer equip del Lluïsos té que pujar a jugar. Un jugador molt explosiu. Bé, veurem què fa avui. I canvi per part de l'Espanyol, entra Branson i se'n va a Orejas. Treu Pla. Pla, Roger Puig. Puig, Maldonado. Maldonado a Gómez. Gómez segueix votant. Pla, li dona la pilota, perd la pilota. Rebota Jordi Poc. Bé, marxa la porta. La porta, la baixa, la torna a donar, la dona al Branson. Branson baixa la pilota, li dona al Marshall. Marshall entra cap a dintre, falla, intenta rebotejar ell però no pot, i falta de Branson, que serà la primera del partit. Falta intencionada, marquen els àrbits, de Branson, primera. Des d'aquí la grada jo no veig la falta intencionada, jo crec que és una falta normal i corrent, però no veig intencionada, per tant, no ho sé. El entrenador espanyol protesta i l'àrbit li diu que és la primera i l'última protesta que farà. Bueno, no crec que hagi fet... Sí, ha fet falta, però no crec que sigui intencionada, però bueno. Tira Maldonado, dos tirs lliures per part del Lluïsos. I fica el primer. Disposa a tirar el segon i falla. Pilota a mig camp. Més intencionada, la treuen de banda. Banda treu Puig. Puig Pla. Pla bota. Bota la pilota. Li dona a Gómez, Gómez li dona a Stanley i bàsquet dos punts i serà falta d'un jugador de l'Espanyol. Ah, no, bàsquet. Falta de Nick, a primera. El jugador número 3, Benjamin Stanley Palmer, es disposa a tirar dos tirs lliures. Bé, tirarà el primer. No la posa dintre la canasta, falla. Es disposa a tirar el segon. Falla també, però pilota de l'Espanyol perquè un jugador, el Lluís, ha entrat abans d'hora. Treu Jordi Poc, estan pressionant, li donen a Marshall, Marshall Branson. Branson baixa la pilota, venga, bota, no marca res, li dona a Miqui Puig. Miqui Puig entra cap a dintre. Bé, la torna a treure fora. Branson tira de 3 i avui sí, 3 punts per Branson, que es posa el resultat a 6 a 15. Puig la baixa, la passa a Maldonado. Maldonado l'intenta, li dona a Pla. Pla, Maldonado. Maldonado tira la falla. Reboteja Jordi Poc. Jordi Poc baixa la pilota. Baixa la pilota, la dona a Branson. Branson torna a tirar de 3. I aquesta vegada
ni ha tocat ni aro. Bé, amic, tenim que anar molt amb cuidado com llancem i perdem les pilotes d'aquesta manera. La treu el Lluïsos per part de Maldonado, Maldonado li dona Pla, Pla va baixant la pilota. Puig, Stanley, Stanley li passa a Maldonado, Maldonado entra a dintre i fa dos punts per part del Lluïsos. Queden 29 segons per acabar aquest quart. La baixa Branson, Branson Marshall, Marshall la dona a Poc, Poc, ui, falta de Stanley sobre Marshall. Penso, no, crec que són dos tirs lliures per part de Marshall. Canvi del Lluïsos, surt Ballina i se'n va Gómez. Marshall disposa en cistellar dos tiros lliures, tirarà el primer dins. Tirarà el segon. Folla. 3 segons, 2, 1, Puig, la pilota tira de 3 i la falla. Bé, tenim un moment de descans, per tant esperem un minut i tornem a començar el segon quart. So tan and I'm never gonna get that. Oh man, and I'm never gonna call you like them. Why the fuck was I on you? Goddamn, but I wanna talk about it. Please just give me the options. I wanna forget you. I wanted to leave you to sell my shit at the auction. But you want me to up and leave. Hey, you want me to leave my scene. Hey, man, I'll never do that. Staying true to myself and the gentleman's back. But nothing is realer to me. At the gym all the time, but you figure it's weak. But I don't really give a fuck about you. I only really care what that mouth do. But I wanna be that guy for you. I wanna be that guy for me. I wanna be the top of this shit, the Mount Olympus, the Savage District. But I don't really care, I don't really fair. I'm just trying to be better. Ride together, right or wrong. Ride in town, dance right to this song. But tornem a ser aquí. S'ha acabat el temps de descans entre quart i quart. Es disposa l'Espanyol ja a sortir la pista i el Lluïsos també acaba el temps mort. Treu l'Espanyol des de mig camp, Jordi Poc la treu des de mig camp, marcat per Puig i Roman. El Jordi Poc la passa a Marshall Branson vota que vota Marshall, Jordi Poc, Miqui Puig vota, la passa Nick, tira Nick des de dos, la falla, va rebotejar Marshall, no l'agafa, i taca el Lluïsos. Lluís Puig, Roger Puig la passa a Maldonado i la perd, recupera Branson la pilota, Branson la passa a Nick tira de dos, no, bueno, no sé què ha fet, ha tirat, esperava que anava, Branson va acabar dintre, li dona la pilota a Miqui Puig, falla, l'agafa Puig, Roman. Roman tira de 3, la falla, pilota, reboteja pel Nick, li dona a Branson i demanen calma, a fer un joc més tranquil, perquè tant corre a l'Espanyol està esvalutat i crec que li dona avantatge al Lluïsos. Branson l'ha intentat passar a Nick i no ho aconsegueix, i torna a fer falta Branson. Crec que serà la segona. Molt bé, perfecte. La treu Roman per part del Lluïsos.
i la dona a Nil Crespo, que ha sortit ara per Maldonado. Baixa Nil Crespo, Nil Crespo la passa a Román. Román la passa a Stanley, Stanley Nil Crespo. Nil Crespo és un bon jugador de 3, la passa a Medir, la tira i va fora, perd la pilota al Lluïsos, treu l'Espanyol. Vale, la baixa, marxa, marxa el Branson. Branson li fa falta el jugador del Lluïsos, Albert Román, que serà la seva primera falta del partit. Es disposa un canvi entre Edu García i se'n va Miqui Puig. I ha entrat Arenas també per Marshall. Jordi Poc porta la pilota, li dona a Edu García. Edu García tira des del tiro lliure i marca 2 punts. El resultat és 8-18 i falten 8 minuts per acabar aquest segon quart. Stanley intenta entrar cap a dintre, no pot. Tira de 2, la falla. Arenas, Branson li tira cap a dintre, la toca Medir amb els peus. Li queden 16 segons d'atac pel part del Lluïsos. Perdó, l'Espanyol. Li queden 16 segons per acabar la posició de pilota. Li passa a Jordi Poc. Jordi Poc, Fernández, Branson. Branson, Arenas. Tira Arenas molt malament, però no va ningú a rebot del Lluïsos i 24 segons per part de l'Espanyol, que ha sigut una jugada rara, no entenem molt, però bueno, és el que hi ha. La treu per part del Lluïsos Crespo li torna la pilota a Medí, li torna a Crespo, Medí, Román, Crespo la bota. La bota intenta entrar cap a dintre, però no pot. Li dona a Ballina. Ballina entra a sota canasta i falta del Nick, que serà la segona. Tirar Ballina 2 tiros lliures. Ballina es disposa a... No sé què passa. Ah, sí que hi havia més jugadors a l'àrea de tiros lliures. Ballina torna a tindre la pilota. Tira el primer. Falla. Ai, fica, perdó. L'ha ficat al punt. 9-18, tira el segon. Perdoneu. Es disposa a tirar el segon. I torna a encestellar. El Lluïsos es posa en posició, 10 punts, torna a entrar en marxa, el se'n va Nike, per part de l'Espanyol, traurà de fons Edu García, Branson, Edu García perd la pilota, Lluís la roba, baixa, i falta 8 segons. En aquest moment l'àrbitre ha marcat 8 segons de possessió de l'Espanyol. Els hi ha costat treure la pilota de zona de defensa, de zona d'atac, aquesta vegada l'Espanyol, i els senyors col·legiats li han pitat 8 segons. Bé, tira Román, treu Román de fora. Crespo, Román agafa la pilota. Nil Crespo tira de 3, la falla. Ballina va rebot i 2 punts i falta del jugador número 37. Si els àrbitres no marquen... Sí, han marcat. 37. Serà la segona de marxa. I tens mort demanat per el Jordi Tarragona de l'Espanyol. Aviam, què dir? Jo... Aquest joc em molestat una miqueta, s'ha hagut empentes... Bueno, són els nervis, jo penso que són els nervis del partit, i el que estic intentant és no arribar a aquestes
mirades i tot el que hi ha, perquè si no això es anirà calentant i, no, i que, creiem que fins ara és un partit net i per tant té que seguir així. Per part de Lluïsos, bueno, fa la seva feina, apretar i que l'Espanyol perdi la pilota, i l'Espanyol fa també el seu partit, juga, intenta jugar la pilota traient pel Branson i baixar la pilota i jugar-la quan estan en posició d'atac, i quan els jugadors de l'Espanyol tenen posició de tir, tiren, a vegades l'encerten, no l'encerten, però crec que el partit és maco i el resultat, aquí ho veig, anem al segon quart, 7 minuts per acabar aquest període i 10-18, entenem que és un resultat molt curt, però jugar amb el Lluïsos, això és el que passa a vegades, que els resultats són curts, el Lluïsos va a resultat curt. Bé, Ballina tirarà un tir lliure més. Mira, el tir lliure marca, resultat 13-18 a favor de l'Espanyol, i ara traurà l'Espanyol de fons per part de Jordi Poc. Jordi Poc la passa a Jordi Fernández. Bueno, César Arenc. Vale, va Jordi Poc, Branson. Branson, Marshall, Jordi Poc. Jordi Poc li dona, continua votant, de moment no li dona la pilota a ningú, li dona a César Arenas i marca un triple per part de l'Espanyol, que comença a marxar una mica, però li costarà, jo crec que li costarà moltíssim, però bueno, Nil Crespo ataca, passa a Ballina, Stanley li fa un bloqueig, Ballina li passa a Crespo tira de 3, i triple per part del Lluïsos, que no deixa marxar del marcador a l'Espanyol. Branson baixa la pilota, continua baixant la pilota Branson, Marshall, Jordi Poc, Branson. I passa Déu García i tira de 2, fantàstic. Nil Crespo baixa la pilota. I passa Roman, Nil Crespo es posa darrere de Stanley, torna a tirar de 3, aquesta vegada no l'ha encertat. Branson ataca, Edu García, Jordi Poc. Ui, falta del jugador número 17 del Lluïsos, Ballina. Serà pilota de banda, primera falta del jugador Lluïsos Ballina. Canvi, entra amb el donada i se va a Stanley. Traurà la pilota Branson per part de l'Espanyol en 16 segons de posició. Li dona Jordi Poc. Arenas està intentant bloquejar per rebre la pilota. Ara rep la pilota Arenas. Intenta entrar dintre, no pot. Branson li dona a Edu García, tira de fora i marca 2 punts per part de l'Espanyol. I el resultat és 16-25. Baixa la pilota per part del Lluïsos Crespo. Crespo, Medi Roman. Roman la torna a passar a Ballina. Ballina la passa a Roman. Roman, Nil Crespo. Valdonada torna a tirar de sota canasta i la falla. Roba la pilota a Ballina i serà falta de Jordi Poc de l'Espanyol. I ara canvia l'Espanyol. Surt Orejas i se'n va Branson. Treu el Lluïsos per part de Madí. No? Canvien el sacador de la banda. Treurà la pilota Albert Roman. Roman la passa a Maldonado. Maldonado intenta entrar dintre. No piten res als àrbits. Alguna cosa ha passat. Li passen Arenas sota canasta i fica els 2 punts. Temps mort per part del Lluïsos, perquè veu que en aquest moment l'Espanyol se'n va de 11 punts, i això és una mica dolent, perquè al Lluïsos li costarà atrapar l'Espanyol si se'n va.
Per tant, bueno, anem seguint. L'Espanyol en aquest moment està aguantant l'envencida de Lluïsos, que pressiona tota la pista, i l'Espanyol en aquest moment està aguantant l'envencida de Lluïsos molt bé. Hi ha algunes faltes que crec que els àrbits tindrien que pitar, però no les piten, per tant, per una part com l'altra, però bueno, són els àrbits, estan a baix i ells veuen millor el que passa a dins de la pista. Aquí el pavelló s'ha anat omplint mica en mica de gent, de tant de l'Espanyol com del Lluïsos, perquè és un partit important. Amics, seguim. Seguim, s'acaba el temps mort. Bé, s'ha acabat el temps mort. Surt l'Espanyol a pista, surt el Lluïsos a pista. Traurà el Lluïsos de Gràcia de fons. Se'n va Maldonado per treure la pilota, que suposem que li donarà Crespo, perquè és el que està més al costat, encara que també està el Roman ara en aquests moments. Però no, li dona Crespo, Crespo baixa la pilota, bota, fa jugada des de la pista de defensa, el camp de defensa. Li dona Maldonado, Crespo, Ballina, Nil Crespo, Crespo tira de 3, la falla, Madí reboteja, l'Espanyol també, però l'agafa l'Espanyol al final, en la qual Arenas l'ha passat a Orejas, Orejas la passa a Jordi Poc, fora, el jugador de l'Espanyol ha trepitjat l'Ina, que és a l'Arenas, a l'agafar la pilota de Trapichalina, i li han pitat, diguéssim, la situació de fora, i treu el Lluïsos. Lluïsos Roman baixa la pilota, Madí Maldonado, Ballina es posa de posició de 3, tira de 2, bàsquet de Ballina del Lluïsos. El resultat és 18-27. Edu García tira de 2, la falla, marxa, va a buscar la bola, la perd i traurà el Lluïsos. Bé, treu el Maldonado, Román baixa la pilota, li torna a donar a Maldonado li dona a Nil Crespo, Medir fa mitja volta, intenta fer mitja volta, però Edu García el tapa, i Albert Román de 3 li dona a Medir, i Medir des de dintre el camp tira la falla, però el rebot, el jugador espanyol l'envia fora. Bé, tornarà a treure el Lluïsos de Gràcia per part de Crespo Maldonado, Medir bota, li dona a Maldonado, però marxa, posa la mà i se li emporta. Els àrbits piten que Marshall ha trepitjat fora el camp. Marshall diu que li han fet falta, els àrbits diuen que no. I es disposarà a treure de banda Albert Román. Albert Román treu la pilota, li dona a Ballina. Ballina pensa a veure què té que fer, però entra cap a dintre. Entra a dintre i han anat fora de la canasta, però ha sigut falta del número 7 de l'Espanyol, Jordi Poc, que serà la seva segona. Canvi per part de l'Espanyol, entra Miqui Puig i se'n va Jordi Poc. Bé, l'afició aplaudeix aquest canvi, l'afició espanyolista, clar, aplaudeix aquest canvi. Ballina es disposa a tirar els dos tiros lliures, tira el primer, falla, tira el segon, disposa, s'està preparant, tirarà el segon, falla, fica un punt més, 19, ataca l'Espanyol, Miqui Puig, Orejas,
Orejas es toca el cap per fer jugada, li dona al Marshall, li dona a Miqui Puig, Arenas entra cap a la canal, li passa al Marshall i el Ballina de Llujos li talla la pilota, ataca Ballina a la posició d'atac, torna a donar, li dona a Medir, li torna a donar a Medir, Medir fa joc de peus, no ha pogut, i bàsquet de 3 triples d'Albert Román, Orejas, Edu García, Miqui Puig continua votant, li dona a Marshall fa mitja volta, tira un peu amb un per darrere, tira de dos, falla, rebord de Medir. Atac del Román, Maldonado entra cap a dintre i bàsquet de Maldonado. Posa a 24 al marcador i tens mort de part de l'Espanyol. Aviam, tenia en compte que l'Espanyol ho tenia 11 a dalt al marcador fa uns minuts i ara s'ha posat a 3, que la cosa sembla que es va complicant, s'ha complicat una miqueta. Ai, la tos, tota aquesta tos que m'agafa. Queda 1 minut 50 per acabar el segon quart i ens anem al descans amb el resultat 24-27 a favor de l'Espanyol de bàsquet. Tots dos entrenadors estan davant dels seus jugadors explicant el que tenen que fer. A veure si els hi fan cas, perquè a vegades això costa una mica que els entrenadors diguin es té que fer això i els jugadors moltes vegades canvien una mica la situació. S'ha acabat el temps mort, l'Espanyol ja té agotats els temps morts amb aquest quart. Traurà l'Espanyol, treu per part de l'Espanyol Miqui Puig, treu, intenta treure, passa a Marshall bota, li torna a Miqui Puig, Marshall continua votant, ull, l'ha perdut, mig camp per part de Marshall, queda 1 minut 40, traurà per part del Lluïsos Masques, treu a Medir, la passa a Ivan Masques, Medir Gómez, a Ballina, s'acaba el temps de possessió, s'ha acabat, però ha tocat l'aro abans i de pil torna a agafar el rebol al Lluïsos per part de Maldonado la passa a Masques, Maldonado fa mitja volta i entra cap a dintre, serà falta de Marshall, primera de Marshall, canvi per part del Lluís de Gràcia, entra Pla, se'n va Ballina, bé, Ballina ha jugat els minuts que ha jugat, per mi ha jugat bé, lluita, és un jugador que lluita molt, però bueno, la lluita, aquest joc ja es té que ficar-la a l'aro, per tant, ja veurem. Bueno, tira Maldonado dos tiros lliures, tira el primer i la falla, avui està el senyor Maldonado, està fallon, es disposa a tirar el segon tir lliure. I fica el segon. 25-27, treu l'Espanyol per Miqui Puig, Arenas, Miqui Puig baixa la pilota, li dona Orejas i falta del 41 del Lluïsos a Gómez, que serà la primera per part de Gómez del Lluïsos. Es disposa a treure Arenas de banda. Edu García, Orejas. Orejas vol començar a fer la jugada.
entra cap a dintre, bàsquet, bàsquet i falta de pla del Lluïsos, que serà la seva primera falta. Dos punts per part de l'Espanyol, tira Orejas al tiro lliure addicional. Falla, agafa el rebot Maldonado, Maldonado, Masques, Masques, bota, bota, passa Maldonado, Masques, i el Maldonado cau, que diu que bueno, té mal amb un dels peus, no sé si s'ha fet mal perquè no ho he vist, estava mirant cap a un altre lloc, però bueno, diu que li fa molt de mal. Pica cops a terra, vol dir que alguna cosa deu ser, suposo. Bé, continua a terra el jugador Lluïsos Maldonado. Crec que haurà canvi, sortirà Stanley. Stanley sortirà per part del Lluïsos i... Bé, bueno, el preparador físic, el traumatòleg de l'Espanyol surt, el Lucho Pedreira, a mirar què és el que li fa mal, si el pot ajudar. Bé, molt bé, em sembla perfecte. Això és la col·laboració entre els equips, quan un jugador es fa mal hi ha que ajudar. Maldonado, bueno, diu que li fa mal el peu, bueno, no sabem què és, ens enterarem a la mitja part quina lesió té i després ho lligarem. Bé, treu Lluïsos per part de Pla, Pla, Masques. Masques espera moviment dels seus jugadors. Jugadors li passa a Medir. Medir perd la pilota. Pilota de l'Espanyol. Canvi. Se'n va Marshall, entra Branson. I treu l'Espanyol i Branson baixa la pilota. Queden 27 segons. Hi ha posició de pilota. Bé. Nick bota. Bota. Branson tira. A dins. Com es diu en l'àmbit de futbol, rozando el larguero, botant. Ha entrat justet, justet. Bé, ataca Lluïsos, Masques, Medir. Medir, Pla. Pla. I falta. Falta del jugador de l'Espanyol. Branson, dos tiros lliures, serà la tercera de Branson, entra Marshall i se'n va Branson. Dos tiros lliures per part de Pla del Lluïsos. Disposa a llançar el primer. Bé, aquest la falla. Seguim. Es disposa a llançar el segon tir lliure. I aquest sí que entra. Treu l'Espanyol per part de Marshall. Marshall no s'entén. No s'entén amb Orejas. I Marshall surt a fora. Torna a posició de pilota del Lluïsos. Falten dos segons, 15 segons. Entra Ballina, se'n va a Pla. Entra Roura i se'n va Gómez. De l'Espanyol també hi ha canvi, entra Jordi Poc, se'n va Arenas, se'n va Miqui Puig i el jugador número 5, Jordi Fernández, torna a entrar. Queden 2 segons, 15 dècimes, tira Medir, bàsquet. Bàsquet i s'ha acabat aquest quart. Un bàsquet amb 2 segons. Això, diguéssim, que l'Espanyol no li ha anat bé. El resultat en aquest moment és 28-31. Ens en anem al descans i esperem que el tercer i quart quart sigui millor per part de l'Espanyol i pugui guanyar aquest partit, que tot este que dic, que el Lluïsos els hi donarà moltíssima feina. Gràcies i fins ara. Thank you.
exactly what to do to blow my mind. You're from another planet. I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it. I'm starry eyed. Got me upside down, spinning around you. Wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry eyed. Got me starry eyed. This bed is out of space, just keep painting constellations.
Bé, amics, continuem. Estem al tercer quart, 28-31 a favor de la Societat Esportiva l'Espanyol. Bueno, a veure què passa, amics. Es disposa a treure el Lluïsos de Gràcia. Crespo rep la pilota de Pla, la passa a Maldonado. Maldonado a Crespo, Crespo Ballina. Ballina Pla. Pla bota, que van quedar menys segons de possessió. Tira Nil Crespo, falla, va rebot amb Maldonado. Maldonado la fica, dos punts, 30-31. Tira endavant a l'Espanyol per part de Nick Orejas. Orejas, Jordi Fernández. Jordi Fernández, Edu Puig, Orejas. Orejas, Miqui Puig. Miqui Puig. Bàsquet, ha acabat el temps, però l'ha acabat justet. Ataca Lluïsos, li dona la pilota a Ballina. Ballina ataca, diguéssim que serà falta. No ho sé, què ha passat? Crec que hi ha alguna cosa de l'aparell de 24 segons. No sé, segueix el joc, per tant es manté a 17 segons per acabar la possessió del Lluïsos. Treu Pla. Pla, la part de Jordi Fernández. Jordi Fernández ha anat cap a dintre, li dona a Edu Puig. Edu Puig, jo crec que aquí hi ha hagut alguna falta. Li dona a Crespo. Crespo, Maldonado. Maldonado està marcat per Neig. Maldonado entra cap a dintre, tira canasta, falla. Falta de Maldonado sobre Miqui Puig. Falta de Maldonado, que és la primera. Maldonado demana perdó. Diu que ha sigut sense voler. Bueno, pues, si ell ho diu, pues és sense voler. Jordi Fernández. Passa Edu García a Orejas. Orejas explica el cap, vol dir que marcant jugada. Passa Edu García, Miqui Puig, la passa a Orejas. Orejas, Nike, li talla la pilota a Maldonado, però la pilota va fora i Orejas està fora del camp, per tant pilota del Lluïsos. Pla, Crespo, Maldonado, Pla, li dona a Crespo i fa dos punts, tres punts, 30, empat a 33, en aquest moment el marcador. Nike, Edu García, tira de dos, bàsquet, se'n torna a anar per sobre dos punts a l'Espanyol, però la cosa segueix Crespo la dona a Maldonado, Crespo, la passa, però ha sigut falta de Nike, que serà la tercera de Nike. En algun moment crec que per part de l'Espanyol faran algun canvi, no ho sé, suposo jo. Pla té la pilota, la passa Crespo bota, tira a 3, Crespo falla, rebot de Jordi Fernández. Miqui Puig comença a atacar, li dona a Jordi Fernández torna a Miqui Puig fa una entrada cap a dintre, bàsquet de Miqui Puig i bueno, anem de 4 a dalt.
Maldonado, Crespo. Crespo fica dos punts. Orejas. Orejas segueix atacant. Atacant sobre Jordi Fernández. Jordi Fernández, Edu García. Edu García, Orejas talla Maldonado. Crespo ataca. Tap de Jordi Fernández sobre el jugador, el jugador Gómez. Bueno, treu l'Espanyol, que surti la pilota fora. Es disposa a treure Edu García. Edu García a Jordi Fernández. Jordi Fernández, Miqui Puig. Miqui Puig bota i li diu al jugador Jordi Fernández que se'n vagi. Està Nike al seu costat, Edu García. Edu García, Orejas. Orejas li torna enrere a Edu García. Edu García marca dos punts pel jugador de l'Espanyol. Pla baixa la pilota. Pla la pilota, es posa tirada de 3, la falla. Rebot de Miqui Puig. Miqui Puig entra cap a dintre. Falta del jugador número 15, Nil Crespo dels Lluïsos, que serà la... Ui, no li deixen marcar l'àrbitre. Primera, canvi dels Lluïsos. Surt Stanley, se'n va Falcó, surt Madir, se'n va Maldonado, i surt Román i se'n va Pla. Bueno, la cosa... Es disposa a tirar Miqui Puig dos tirs lliures. Tira el primer dins. Tira el segon fora. Stanley agafa el rebot i passa a Crespo. Crespo bota la pilota, li dona a Madí. Madí a Crespo. Crespo Ballina. Ballina entra cap a dintre i bàsquet de Ballina, que posa el marcador en 37. Ataca Jordi Fernández, li dona Miqui Puig. Miqui Puig entra, surt i dona a Orejas. A Orejas està esperant que els seus companys mogui, li dona a Edu García, tira i falla. Rebot per part dels Lluïsos. Ballina surt del rebot i falta de Jordi Fernández. Jordi Fernández és la segona del jugador de l'Espanyol i traurà el Lluïsos per part de Román. Román a Crespo. Crespo Madir. Madir Crespo. Román. Crespo. Passe, no s'han entès. Crespo i Román, i pilota fora a favor de l'Espanyol. Canvi, se'n va Nike i torna marxa. Edu García sobre Jordi Fernández. Jordi Fernández se'n surt i piten falta pita en falta de Jordi Fernández, que és la tercera. Aquí la facció de l'Espanyol està una mica enfadada amb l'última decisió de l'àrbit. Jordi Fernández continua parlant amb l'àrbit. Ell diu que no. Bé, no puc dir perquè estic tapat. No he vist si hi havia falta o no, estic tapat per l'afició. Aquest camp del Josep Comellas té el problema que des de la grada costa veure a vegades segons quines situacions. Però bueno, seguim. Ha sigut fora. Trurà Román, no. Treu Masques. Masques sobre Madir. Medir Román.
Masques, Roman, i Stanley sota canasta, tira, falla, rebot de Lluïsos, la perden, l'Espanyol van a rebot, pita l'àrbitre, salt, pilota de l'Espanyol. Bé, l'Espanyol té que anar molt en cuidado amb aquesta pressió dels Lluïsos, que pressionen molt, i a vegades jo crec que l'àrbitre alguna falta tindria en capità, però bueno, els surt bé, fantàstic. L'Espanyol en aquest moment ataca per Miqui Puig, Orejas, tira Orejas de dos, se li ha passat, ataca Ballina continua votant, passa a medir masques Ballina, tira Ballina i aigua, fora, treu l'Espanyol. Bé, Edu García trep per Orejas, Orejas li dona a Edu García, bàsquet de Jordi Fernández, un triple, posa el marcador a 37-43, a la falta de 3 minuts 20 segons, Masques li dona a Medir li dona, no li dona a ningú, li dona a Roman a Stanley va a sota canasta i bàsquet per part del Lluïsos, treu Marshall, Jordi Fernández, Edu García, Marshall bota, no sap a qui donar-li. Adéu, Edu García tira, de, no de 3, però bueno, Miqui Puig tira, no l'encerta, pilota de l'Espanyol, l'àrbitre ha dubtat una mica a assenyalar, però al final ha donat la pilota a l'Espanyol, i canvi per part del Lluïsos, entra Gómez i surt Ballina, va, treu l'Espanyol per part d'Orejas. Orega sobre Miqui Puig, algú ha passat d'aquí, no, els àrbits no han pitat, per tant diem que no ha passat res, si els àrbits estan a sota i ho veuen i no piten és que no han vist res, per tant seguim, pilota el Roman Blanco, 3 segons per part de Stalin del Lluïsos a la zona de l'Espanyol. Canvi a l'Espanyol, entre Jordi Poc i se'n va Jordi Fernández. Edu García treu, Jordi Poc, passa a Marshall, va, tira, Edu García disposa a tirar de dos, la falla, llavors Stanley masca, mana als seus companys que es moguin, li passa Stanley, té sobre el Marshall, però els àrbits piten passos per fora de Stanley. Treu l'Espanyol treu per Edu García, Marshall fa un moviment, bota cap a la posició d'atac, li dona Orejas, Marshall, entra Marshall i falta de Stanley, jugador del Lluïsos, que serà la falta. Serà la segona. Bé, treu Orejas. Orejas, Jordi Poc, Miqui Puig, Marshall tira de dos, bàsquet de Marshall, posa el marcador en 39-45, a falta d'un minut 39 segons. Pilota de Medir tira des de sota la canasta, falla, Stanley agafa el rebot, està jugant amb a veure si pot tirar, no la fica, agafa el rebot Marshall, Jordi Poc,
Jordi Poc la donarà a Orejas, Orejas la dona a Marshall, Marshall fa una cinta, entra canasta, bàsquet de dos de Marshall, treu el Lluïsos, Masques comença a atacar, Medir Roman, Roman li dona a Masques, Masques li dona a Medir, Medir Stanley, Stanley no estava pendent, tira, falta, falta del jugador número 7 de l'Espanyol, Jordi Poc, que serà la tercera falta. Queden 44 segons, 39 dècimes per acabar aquest tercer quart i el marcador és 39-47. Stanley disposarà a tirar els tiros lliures. Ha hagut un canvi per part del Lluís, ha entrat Maldonado per Medir. Stanley disposa a tirar el primer tiro lliure. El primer tiro lliure falla. Tira el segon. Dins. 40 per part del Lluïsos, 44 segons, tal com he dit abans. Ataca l'Espanyol per part d'Orejas. Vota Orejas. Orejas segueix votant. La passa a Miqui Puig. Miqui Puig s'està apartant del jugador del Lluïsos. Jordi Poc vota i la talla Maldonado, en la qual entra sota canasta i la falla. Rebot del Marshall, Marshall, Miqui Puig amb atac de ràpid i el jugador del Lluïsos, Albert Roman, fa falta. Pilota de banda a favor de l'Espanyol. Treu Orejas, queden 16 segons per acabar aquest quart. Orejas li dona Jordi Poc, Jordi Poc a Miqui Puig. Miqui Puig ho pensa, fa dos vots, tira de dos, falla. Va el rebot Marshall, la perd. Masques entra cap a dintre, Albert Roman tira de lluny i la falla. Acaba el tercer quart amb el resultat 40-47. Anem al quart quart, a veure què ens depararà aquest quart i últim del partit. Bé, acaba el minut de descans. Entrem a l'últim quart del partit i a veure què passa. Si l'Espanyol, tal com va guanyant, continua i al final guanya el partit, o el Lluïsos li remunta els 7 punts i guanya el partit. No sé. Si hi ha empat, anirem a la pròrroga. Però bueno, ja ho veurem. Traurà el Lluïsos de Gràcia. Per part de Crespo, Crespo a Masques. Masques baixa la pilota, li dona a Maldonado. Maldonado li torna a donar a Masques. Masques li dona el 41 contra el Maldonado. Maldonado torna a rebotejar a dintre la canasta, però no... el punt, ataca l'Espanyol per part d'Orejas. Orejas marca, li dona a Edu García la pilota, Edu García li dona a Marshall, Marshall intenta botar, fa un passe per darrere, bàsquet
d'Edu García i triple de Marshall, que se'n va a 50 punts l'Espanyol. Mas que es baixa la pilota, va baixant la pilota, continua el Nil Crespo, li passa a Stanley però perd la pilota, massa forta Crespo, jo crec que li ha passat molt fort, i canvi per part del se'n va Stanley i entra Roura. Jordi Poc li passa a Marshall. Marshall bota que bota. Orejas bota. Més bota, esperant que els jugadors, companys seus, es desmarqui. Li dona a Marshall. Marshall entra cap a dintre i el jugador Jesús Maldonado li dona la pilota, li dona el peu i surt fora de banda. Fora de banda. Treu el jugador Roura la passa a Masques li passa a Roura torna a passar a Masques continua votant, fa l'entrada cap a dintre, li dona a Maldonado, li fa tap Marshall i falta de Maldonado del Jujos de Gràcia. Que serà la segona de Maldonado. Es disposa a treure Jordi Poc li passa a Marshall a Orejas passa a camp, bueno, està passant, li dona a Jordi Poc li dona a Miqui Puig tira de 3, falla, rebot de Miqui Puig, li dona a Edu García a Orejas volta, passa, li dona a Marshall es disposa, crec que voldrà entrar, però és falta del Maldonado del Lluïsos, que em sembla que és la tercera. El simpatitzant de l'Espanyol aplaudeixen tan contents, crec que poden estar contents dels seus jugadors. Aquí davant meu tinc tot el simpatitzant de l'Espanyol. Bueno, calmeu-se, que ha de calmar-se, nois. Això no funciona així. Però bueno, tens mort demanat pel Rofes, entrenador del Lluïsos. Bueno, la situació queda en 8 minuts, 11 segons, el resultat és 40-50, 10 punts a dalt a l'Espanyol. El Lluïsos té que lluitar una mica més, si vol fer alguna cosa. L'Espanyol, de moment, està comandant el resultat, que al final pot ser aquest, no ho sabem, encara queden 8 minuts, pot haver-hi algun canvi, però bueno, tot això ho direm al final del partit. Amics i amigues, el partit està interessant, jo crec que per part de l'Espanyol té que aguantar com sigui l'embat del Lluïsos, i el Lluïsos té que anar a totes si volgués guanyar aquest partit. Jo crec que el vol guanyar, però li costarà. I l'Espanyol també li costarà aguantar aquests 10 punts. Bueno, amics i amigues, l'Espanyol lluita, segueix lluitant per guanyar aquesta jornada un altre partit i intentar pujar a la classificació un escalafó més per donar-nos a arribar a la Final Four de Copa Catalunya, això és molt important. Treu l'Espanyol sobre Orejas bota, marxa, li fa un bloqueig, Orejas, si hagués vol, Maldonado li talla la pilota, entra, no, es queda quiet, hòstia, no sé què ha passat, i triple del jugador Gómez del Lluïsos. Bé, Orejas ataca, passa a Jordi Poc, Orejas, Marshall, Jordi Poc, Orejas la vol tornar a passar, tira Jordi Poc de 3, la falla, rebot de Maldonado li dona a Masques, a l'entrenador espanyol demana temps mort, de moment encara no li poden donar, pilota Crespo amb Maldonado, intenta
apretar perquè pugui entrar dintre, dintre, Crespo, Crespo, perd la pilota, Jordi Poc baixa, pilota a la cantonada, Miqui Puig, i Miqui Puig de 3 punts. I no he lograt veure-ho, m'ha semblat que era de 3, perquè aquesta és la situació que no, no podem veure des d'aquí, les cantonades, què passa a la cantonada. Seguim, seguim, Masques, Masques la passa al 41, 41 falla, rebot de Marshall. Marshall, Orejas, Orejas baixa la pilota. Li passa a Miqui Puig. Miqui Puig entra i serà falta del número 25 del Lluïsos, Roura. Canvi de Lluïsos, entra Madir per Maldonado i entra Ballina i se'n va Crespo. Bueno, aquesta situació de Lluïsos de fer canvis, normalment el seu entrenador en fa molts durant el partit, per continuar apretant, treu Orejas de l'Espanyol sobre Jordi Poc, Jordi Poc, Orejas, Orejas, Jordi Poc, Jordi Poc anava a tirar, tira Orejas, falla, rebot de Medir del Lluïsos. Baixa Masques, Masques li dona Ballina, Ballina a Medir, Medir a Ballina, Ballina a Roura, Roura, tira, falla, rebot va Medir i pilota, pilota del Lluïsos, segons marca el col·legiat. Gómez treu, treu per Masques, Masques treu per Roura, Roura, Gómez, Gómez Medir, Medir falta d'Orejas de l'Espanyol, que serà la seva segona falta. Pilota es treu de banda. Masques, treu Masques per continuar el partit. Falten 14 segons de posició per Lluïsos. Té la pilota Ballina. Ballina vol entrar. Li dona a Gómez. Gómez tira de 3. Rebot d'Orejas. Orejas la dona Jordi Poc. Jordi Poc a Miqui Puig. Serà falta de Gómez del Lluïsos. Serà la segona. Bé, canvi per part del Lluïsos, se'n va Masques, entra Roger Puig, queden 5 minuts 27 segons, Orejas treu sobre Marshall, Marshall Orejas, Orejas li dona a Marshall, Marshall li dona a Jordi Poc, Jordi Poc tira de 3, la falla, Marshall va a rebot, Edu García a Medir, paren el partit perquè Miqui Puig ha caigut malament i sembla que s'ha fet una miqueta de mal. S'aixeca, s'aixeca Miqui Puig, per tant ha sigut una caiguda que passa normalment, sembla que s'ha fet molt de mal, però no. Segueix, treu Ballina de sota canasta sobre Roger Puig, Roger Puig baixa la pilota, la passa, un, bueno, torna a tindre Roger Puig. Vale. Torna Roger Puig. La passa Roura, tira la falla. Jordi Poc, Jordi Poc la passa a Edu García a Miqui Puig, Miqui Puig a Orejas. Ataca l'Espanyol amb 16 segons de posició. Jordi Poc ha intentat tirar. La passa a Orejas, Orejas, Edu García, Edu García. Bàsquet, 2 punts per part d'Edu García i tens mort per part del Lluïsos de Gràcia. Suposo que deu voler parar aquest marcador. És, està cada vegada, per moment, està en contra. En contra, si ara se li posa l'Espanyol a falta de 4.30, 12 punts a dalt. Bueno,
jo crec que les coses van bé per l'Espanyol i, bueno, a veure què passa. Continuem dient que l'Espanyol en aquests moments està fent un tros final molt conservador. Jo crec que el tema està bé que sigui conservador, perquè com comenci a córrer el Lluïsos, començarà a córrer, i amb aquesta pista el Lluïsos la té pam a pam coneguda. Passa que avui els triplistes del Lluïsos no estan fent punts, per tant l'Espanyol, per això jo crec que una de les coses perquè està l'Espanyol davant és que el Lluïsos no està fent punts, però l'Espanyol està fent un últim quart, jo crec que està perfecte. Diguéssim que estan jugant el que tenen que jugar. Ara l'Espanyol pressiona sobre Orejas, pressiona sobre Roger Puig. Roger Puig baixa la pilota, Orejas segueix a sobre. Medir Roger Puig. Roger Puig s'ho mira, li dona a Nil Crespo. Crespo tira de 3, falla i rebot de Miqui Puig. Miqui Puig sobre Orejas. Orejas, Jordi Poc. Jordi Poc, Marshall, tira de 2, falla. Oh, i Nick la treu, toca la pilota i li dona els peus de Pla i torna a recuperar la pilota l'Espanyol. 14 segons de possessió. Es disposa a treure Jordi Poc. Jordi Poc treu la pilota, Marshall, Arena, Orejas segueix votant. Ui, que l'han perdut entre ell i Jordi Poc, han perdut la pilota. Roger Puig amb atac li dona pla a Medir. A Medir, Roger Puig li dona a Nil Crespo, tira a 3, rebot de Marshall. Marshall li dona a Orejas i baixa la pilota. A Marshall, falta en atac de, segons marca a l'àrbit, d'Orejas de l'Espanyol, el número 10. Canvi, se'n va Orejas i entra Branson. Bé, no sé, no crec que hagi sigut falta, però no sé, des d'aquí dalt sembla una cosa. Treu el lluç per part de Roger Puig a Medir Puig, falta de Branson, és la quarta falta personal de Branson. Vale, el Jordi Tarragona li està donant uns crits perquè es desperti, suposo jo. Pla Crespo la passa a Ballina davant té marxa el tapa i Ballina tira i falla, l'agafa la pilota Branson bota, li dona la pilota a Nick Branson, Jordi Poc a Marshall, entra sota canasta i bàsquet de l'Espanyol en 43-57 a falta de 2:40 per acabar aquest partit, amb un resultat bo per l'Espanyol i dolent pel Lluïsos. Però bé, entra Martí Pla, Francesc Pla, Ballina entra, falla, rebot de Nike li dona a Branson, no se'n don compte del passe, tira Ballina de 3, bàsquet de Ballina, Nike Branson Poc, Nike Jordi. Arenas bota, li dona a Marshall tira un pas enrere, tira de 3, la falla. Ataca el Lluïsos, permissió de Puig intenta entrar, li dona a Pla. Algú ha passat amb l'aparell de 24 segons.
tornem-hi una altra vegada amb problemes amb el marcador de 24 segons. Assenta a Marshall i surt el número 21 de l'Espanyol, que és Martí Gómez. Seguim. Treu el Lluïsos per Puig, Puig pla, Puig, Puig tira de 3, falla, Madir va al rebot, la falla, agafa Branson la pilota, bota la pilota per Jordi Poc, Arenas, Arenas continua botant la pilota, falta de pla, i seran la segona del pla, i seran dos tiros lliures pel jugador de l'Espanyol, Arenas. Arenas es disposa a tirar el tiro lliure. Falla. Tira el segon. A dins. Baixa la pilota Puig. Puig. Bota, bota, bota. Nike talla, entra i dos punts per part de Nike. Queda un minut i jo crec que l'Espanyol ha arribat a 60 punts, que és el punt clau perquè guanyi, crec que guanyarà aquest partit. Queda, bueno, van de 14 a dalt, jo crec que guanyarà. Lluïsos no crec que faci molt més. I Ballina tira de 3 i marca, posa 49, 11 punts a sota o a favor de l'Espanyol, i Madir fa falta sobre Arenas. Arenas es disposarà a tirar dos tiros lliures i canvia l'Espanyol, surt Jordi Fernández, se'n va Jordi Poc. Bé, Arenas es disposarà a tirar els dos tirs lliures. Bàsquet, un. Tira el segon. Falla. Nike al rebot, Nike al rebot, marca. Marca el punt 63, queden 41 segons. Puig ataca. Crespo. Crespo intenta però no pot. Medir li fa un bloqueig a Roger Puig. Roger Puig rep una falta del jugador de l'Espanyol, Arenas. Dos tirs lliures. Ah, no, banda. Si l'ha posat d'una manera, pensava que anava a marcar dos tirs lliures, però és banda. Treu Roger Puig. Roger Puig passa a Medir, Medir patina, segueix votant. Medir la passa a Ballina, Ballina tira de 3, falla, rebot de Nike. Nike passa a Branson, Branson segueix la pilota endavant. Branson, Branson, Branson segueix, li passa el jugador espanyol, però tira i la falla. Queden dos segons. Madir té la posició de pilota, tira de 3 i l'acaba de fallar. S'acaba de quedar el partit amb el resultat 49-63. Aviam, amics, el partit jo crec que ha sigut un partit interessant. L'Espanyol ha jugat el que li interessava i el Lluïsos, dintre les seves possibilitats, no ha pogut més. Jo crec que la cosa ha sigut bona per l'Espanyol. És difícil guanyar aquest camp, però bé, acaba de guanyar i continuem, l'Espanyol continua amb la posició de pujar un lloc més a la classificació. Des del pavelló Josep Comelles despedeixo els meus comentaris de Josep Maria Vigues i comento que la retransmissió ha sigut patrocinada per Milanus Serveis, que dona tota la confiança. Amics, us esperem el diumenge que ve. Bueno, diumenge que ve no, perquè hi ha descans, perquè és Carnaval, a l'altre, Camp de l'Espanyol,
I l'important és que en aquest moment l'Espanyol torna a pujar un punt, un lloc a la classificació, i des d'aquí felicitem els jugadors de l'Espanyol i els entrenadors, començant per Jordi Tarragona, que on ha obtingut la victòria aquesta. Bueno, companys i amics, fins la pròxima i ens tornem a veure. Adéu-siau.